Vale, a l'exercici 2 tenim, ja hem arribat fins aquí. Ara hem de fer les proves per afegir usuaris i consultar usuaris. Bueno, primerament consultarem per veure els usuaris que tenim. Vale, aquí tenim alguns que ja estaven i alguns que hem anat creant i farem una prova d'inserir un usuari. Tornem al menú principal, afegir usuaris. I fem uno de prova, que es diu prova 50, nom, i noms, prova, nif i password. I no és administrador. Aquí ens diu que està inserit correctament. Podem tornar aquí per tornar a inserir un altre o al menú principal. Vale. Ara consultem. I aquí al final tenim el que acabem de crear. Amb el canvi de rol provem que canviarem el rol. Ara no és administrador. I ara sí que és administrador. I aquí tenim una informació que ens ho explica. S'ha modificat el rol. Modificar. Tenim les dades que hem posat i podem fer una modificació. Per exemple, li canviarem el nom. Ja tenim aquí el nom canviat. Borrar. Vale, també podem borrar. Provarem de borrar, per exemple, a la Nuri. L'usuari està eliminat correctament, ja no tenim a la Nuri. I també provarem de modificar el password. El que passa és que el password no es veu. Llavors el podem veure a la base de dades, per exemple, aquest password de prova. Vale. Ens fixem en el password que tenim aquí. I ara el canviarem. Hem dit que és la quarta. Vale, perquè no està actualitzada. Vale, ens fixem, per exemple, en aquest últim que hem fet. El password comença amb 202. Vale, farem el canvi. Aquí. L'inventem. Nova contrasenya. Password de l'usuari modificat correctament. I quan anem aquí, veurem que ha canviat. Vale. Començava amb 202 i veiem aquí que ha canviat aquest últim usuari. I vale, ara el que farem és mostrar els arxius. El primer és autousuari que tenim aquí. Bueno, el primer que fa sempre en qualsevol arxiu és comprovar quin és l'usuari i que sigui root i que sigui autoritzat. Si no, no ens deixarà fer res. Això, com veiem, està a quasi tots els arxius. El primer autousuari és un simple formulari que, bueno, hem de posar les dades i les enviarà per mètode post al següent arxiu, que és aquest, l'insert usuari. L'insert usuari rep les dades i aquí veiem com fa la modificació. A taula usuaris, nom, nom, cognom, NIF, contrasenya, admin, els valors que li han arribat són els que
introdueix a la taula d'usuaris els valors que li han arribat de l'arxiu anterior. I també tenim sempre missatge de si ha estat correcte o no. Després tenim consulta usuaris. Aquest és una mica més llarg perquè fem la taula. Tenim els ecos perquè ens surti la part de dalt de la taula, totes les dades. Fem un while perquè recorri tots els arrays, l'array fila, l'ha d'anar recorrent per agafar els valors que tenim i que es mostri. Per això també tenim en l'eco. Dins del while fem eco, eco, eco. I llavors tenim tres formularis, em sembla que són tres o quatre. I cada un és per una cosa. El canvi rol, bueno, pues agafa els valors que necessita. En aquest cas necessita el valor del rol i el valor del NIF per saber quina persona estem canviant el rol. I al següent, modifica usuaris, sí que agafa tots els valors que tenim. Canvi password, necessita el password i el NIF. I borrar usuari, simplement el NIF. Com veiem, els valors input type és hidden. Què vol dir? Que són valors ocults, que no es veuen, forçosament no es veuen a la pàgina on els manem, on van, en el mètode post, però sí que arriben. No s'han de veure, però sí que arriben perquè aquesta pàgina on arriben es necessita aquests valors per treballar. Llavors, bueno, ara les següents pàgines on van els valors. Aquí tenim, aquesta és la de modificar usuari, que el que fem és un insert, primer de tot, que és per veure si està inicialitzat el valor del NIF. Llavors, fa la consulta i fica els valors en les variables. I també tenim un altre formulari. Aquest formulari ja realment és on es modifiquen els valors que teníem i anem a modificar usuari, que és un altre arxiu, que és aquest. Aquí arriben els valors, fem una altra vegada l'iset i llavors ara sí que ja fem aquí la consulta amb update. Ara ja sí que els valors que hem modificat, al principi veiem els que tenim, però ara ja estem veient els que hem modificat. Aquí sí que es modifica la taula, com podem veure. Sempre fem un if amb resultat, connexió, query, consulta. Que, bueno, ens ha de comprovar la connexió, ha de comprovar el resultat i ha de comprovar la consulta. Si alguna cosa no es compleix, no ho farà. Borra usuari, aquest és més curt perquè simplement agafa el NIF per saber el valor de l'usuari i fa un delete. Canvi rol, aquest sí que necessita el valor del rol i el valor del NIF per saber qui és. I canvia el rol, bueno, si té 0 posa 1, si té 1 posa 0. També com més o menys fa el principi d'aquests arxius són sempre el mateix, amb un iset per comprovar primer si està inicialitzat i després amb l'if i el query. I també tenim sempre les comprovacions, és a dir, si surt bé o si surt malament. I l'últim és el de canvi password, que aquí pues, igual també fem el iset i el password posem aquí el MD5 perquè és encriptat. I també fem l'update, usuaris, i bueno, el mateix, si surt bé o si surt malament. Aquest seria l'exercici 2.